Fins ara hem vist com posar material el nostre curs. El que anem a veure ara és com podem demanar als nostres alumnes que ens enviïn tasques fetes. La primera que farem és la tasca fora en línia. Una tasca fora en línia és quan nosaltres demanem, per exemple, una redacció amb un paper o un problema i ens l'han d'entregar en paper i nosaltres el volem corregir. L'únic sentit de tenir-lo en el Moodle és, en tot cas, per tindre agrupades les notes totes al mateix lloc, perquè aquí no entregarà cap tipus de material ni quedarà cap tipus de registre. Per fer aquesta tasca tindrem el nostre curs activat al mode edició i, com sempre, anem a afegir una activitat on recurs. Ara ens centrarem en les activitats, tenim diverses, anem a una tasca. En aquesta tasca hem de configurar doncs, els paràmetres similars a coses que hem fet ara. Doncs, per exemple, redacció. No? I aquí li direm la descripció de l'activitat. Realitzarà la redacció sobre centrals hidràuliques. És una breu descripció. I aquí les instruccions per l'alumne. D'acord? Aquí doncs, podem demanar has de realitzar una redacció de 150 paraules sobre les centrals hidràuliques, per exemple. Fer en blanc i entregar això. Acció escrita. Així ens ho haurem d'escriure com a mínim. D'acord? Aquí és si volguéssim afegir un fitxer en aquesta activitat i després hem d'anar completant la sèrie de Aquí, de les activitats, en aquest no té massa sentit posar certes coses, com per exemple una data de venciment o una data límit, que seria quan acaba l'activitat fins a quan la poden entregar, i aquí la data límit és ben bé que després d'aquesta data ja no la podran entregar. Aquí és un recordatori bàsicament pel professor per si no se'n recorda que corregir aquesta activitat rebria doncs, un missatge. I aquí doncs, sí té un temps. Això ho veurem més en detall amb un altre tipus d'activitat. Tipus de tramesa que farà ell, doncs, un text en línia no, val? No transmet fitxers tampoc ni snap. Val? La retroalimentació, doncs, si ho posarem en comentaris o un PDF, volem afegir un fitxer, d'acord, en aquests elements, paràmetres, val? Els deixarem tots igual, perquè aquí no hi ha masses coses a canviar, i la qualificació, per exemple, una puntuació i fins quina és la nota màxima. Doncs una qualificació senzilla, sense categories, en aquest cas. D'acord? Ja veurem després com podem posar categories. Per la resta d'elements, doncs, no cal tocar res. Restriccions seria l'altra qüestió interessant per si volem que ens faci la tasca després d'haver-ne fet una altra. Per exemple, que posem exercicis que es van complicant i volem que hagin entregat una fins que per fer la següent. D'acord? En aquest cas, diríem que desem els canvis i tornem al curs i ja tenim la tasca aquí posada. D'acord? Si nosaltres ens convertim en alumnes, doncs veurem aquesta tasca que ens demana. El tipus de redacció i quan estarà disponible. I no veu el redactat perquè encara no està disponible. Fins aquí la tasca fora de línia.